Benvinguts i benvingudes a Tot s'hi val, el podcast que ningú ha demanat però que ja és aquí, així que us tocarà aguantar-nos. Soc el Carlos Roger i avui comença una aventura tan emocionant com desorganitzada. Aquí parlarem de tot el que realment importa a la nostra vida, esports, safareig, actualitat i qualsevol altra cosa que ens faci riure més del compte. Però això sí, molt important, ho farem amb menys rigor que un xat de grup familiar després de Nadal. Aquest és el primer programa i us aviso des del minut zero que no venim a salvar el món, venim a passar-ho bé. Així que si busqueu un anàlisi profund o conclusions sèries, aquest no és el vostre podcast. Però si voleu una bona dosi de drames, rialles i caos, aleshores benvinguts, perquè aquí, literalment, tot s'hi val. Poseu-vos còmodes, agafeu el cafè, el vi o el que us vingui de gust, que això tot just ja comença. Tot s'hi val, el podcast que no necessites. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia, el Dream Team que no sabia que era un equip fins fa molt poc. Cada dimarts a les 8 del vespre a YouTube i a Spotify. Actualitat, safareig i esport, perquè aquí tot s'hi val. Hola, Laia Bonjorn, Marc Garcia, què tal? Bona tarda. Com estàs, Laia? Estàs nerviosa ja? Home, destensada? portem un mes. Jo estic Un molt mes? Un jo mes? estic, jo estic molt No nerviós. me'n recordat que portàvem un mes. Portem molt treball. A mi m'ha posat els caps de setmana al cap que sembla una colada amb pinya. Fem salutacions, no? A tothom que ens ha ajudat a que això surti Home, davant. home. Va, Laia, comença. Shout out a Edu Aguirán, a Jan López, aquí darrere a la Mireia, avui ha vingut el Nico també, Ande, al corner del debate. Javi, qui més falta? A l'Òscar Suero pel L'Òscar material Suero. també. Francesc Cano. Francesc que ens ha- Cano, que ens Cano fa per les fer-nos sintonies. la sintonia, la veu de la sintonia també, moltíssimes gràcies. Teníeu d'haver-lo escoltat, eh? I a les nostres mares perquè estem tota la nit tancats a l'habitació fent el podcast. És que això porta molt de treball, Molta feina, sí. Què t'anava a dir? Comencem a lo grande, no? Vull dir... ens Primer espera- programa, al final, primer programa, la preparació que portem, a veure com surt aquests minuts, espero que vagi bastant fluid tot i bueno, no Marc? Que comenci, Sí. no? Vinga, Marc. Va, Good morning, New Yorkers. Looking for another beautiful day here in the city. Clouds to start to appear. De què parlen? va, comencem. Va, secció d'actualitat. M'encanta aquesta intro perquè és de Gossip Girl, eh? Jo quan em va dir que el Carlos que era de Gossip Girl vaig pensar, però Vale, aquest és noi de d'on ha Gossip sortit? Girl. És un friqui. D'on ha Vale, sortit va. aquest noi de Va. sobte? En sèrio, no sabeu que la Sarah Wonderbourne aquella passa ja al metro de Nova York? No he vist Gossip Girl, És la brutal veritat. aquesta intro, m'encanta. Jo tampoc Vale. l'he vist, Va, Però a veure, una cosa. És una de les millors sèries de safareig, drama, fama i tot això. I Te ningú dels sorprèn dos que una cosa se l'hagi vist el Carlos i jo no l'hagi vist. Ja. Eh, sí, cuidao, és 8 veritat. temporades, eh? Ja. Vull dir, em va pillar el Covid. va. Algú sap qui és Òscar Puente? Aquest Òscar Puente... Jo no. Sí, Vale, no saps ningú, qui és? ningú, No. Home, el conseller, no? Aquell que va tenir molts ningú programes. sap qui és fins que el ministre de Transports És que això... apareix amb un Sony Angels al seu mòbil Ah, vale, sí, el dia sí. de la Constitució espanyola. És molt Vaig bèstia. veure la foto, vaig És veure molt la bèstia. foto. Una cosa, jo crec que és fals. No us Jo no us va crec que sortir la sigui notícia fals. aquella? És fals. No. Jo no crec que sigui fals, però sí que crec que potser la seva filla o li ha comprat o li ha posat al mòbil, no crec que se l'hagi comprat ell ni Jo hagi entrat en la he llegit tendència. que li han regalat un diputat del PSOE. O sigui, jo no entenc. Però- A les cafeteries que rula per allà, però rulen Sony Angels a les cafeteries. Jo crec que és de la seva filla o se l'ha comprat. Odio el tren aquest de Sony Angels, no m'agrada gens. Jo tampoc. És el pitjor que ha Jo pogut tampoc. passar en el Ja món. vam veure... Com es deia? Òscar? Ninots aquí amb el cul l'aire. No. I tenim Òscar. companys de classe que ho tenen i és que no m'agrada gens. Traieu-vos el Sony Angel de... A part que val 30 euros. Sí, sí. És una Bueno, locura. però tothom es té els xinos, 5 euros. El de l'Òscar Home, Puente el de potser no, l'Òscar Puente El de l'Òscar no Puente, crec que sigui perquè del ve dels xino, nostres eh? impostos, És edició limitada. És edició limitada. Vale, va. Segona notícia, va. Algú sap qui era Kamila Belyatshakaya? Si ho Que ho sapiguéssim, he dit bé. No sé si ho he dit bé. Bueno, pues, però si ho sapiguéssim no t'estaríem aquí escoltant. ja, la veritat és veritat. Bueno, va. Aquesta noia ha mort fent ioga a una platja de Tailàndia a una roca. Estava pujada a una roca i les onades se li van emportar per a damunt. És que estava tan relaxada, jo crec que va dir, L'has bueno, trobat. Això és que la boníssim. natura em porti on sigui. Si algú hagués gravat aquest moment, vull dir... No sé, seria trending 24 top. anys tenia. Bueno, mira, això per anar d'influencer i anar a un lloc perillós i pam.
Jo crec que Estava, anava el relaxada vídeo- des de que heu va de mirar néixer, el vídeo, és boníssim. Amb una tovallola rosa, a una... Bueno, potser va a fer... una No, roca, no, no i riem, no l'onada, riem. pum, Però fora. potser es va interioritzar tant fent ioga que potser es va aixecar, no es va donar compte... A No, l'altre o barri, a l'altre potser va dir, barri. bueno, que porta'm on vulguis, Déu. I va venir i pues, se la van portar. Ja està. Va, aquesta és notícia que ha sortit bastant als mitjans de comunicació i és... Bueno, Pep Guardiola. Pep Guardiola, que com sabeu no ho està fent molt fi ara amb el Manchester City, no està fi, pues quasi arriba a pagar una persona perquè li va dir pel carrer que se'n vagi a plorar perquè no para de perdre Home, partits. el Pep, I el Pep últimament, Guardiola, està sensiblón, el Pep, Guardiola, que no sé què li passa, va sortir, bueno, i quasi li pega, si no és Però per és que- segurates, si no és per segurates, aquell noi ja no està aquí A part amb d'aquest nosaltres, moment, també m'agradaria parlar del moment que apareix a una roda de premsa. Moment de les... Clar, clar. Sí. Que com si l'hagués agafat un gat i li hagués Jo crec trencat que la el Pep cara. Guardiola és tan futbol, que està boig. O sigui, no dorm aquest Però nit, us ni creieu ho la parla història, als nits, us creieu la i si no història que guanya- va donar? Jo crec que sí. De que no... És que va ser un accident Bueno, o... ho va dir Twitter, va... Perquè, clar, Sí, bueno, font Twitter, fiabilitat... no, el seu propi Twitter. Ah, el seu vale, propi vale, Pep vale. Tim va escriure que les seves accions no han de ser copiades perquè, clar, Sí, t'autolesiones i que no era una t'autolesiones imatge. I pot això afectar a persones que bàsicament sí que s'autolesionen i potser es poden fer més mal. No sé, bastant El peculiar Pep, jo ho he dit, aquesta està notícia. sensiblon últimament, el Pep està el molt tenim sensiblon. tocat. Un- Hauria d'haver vingut a la gala dels 125 Segur que ens està anys. escoltant ara mateix Pep Guardiola, Sí. t'estimem des d'aquí. No, hauria d'haver vingut a la gala dels 125 anys al Barça, no va venir. Hi ha molta gent que no hi va anar. Home, és que el Manchester City porta una mala... Una mala ratxa. Bueno, és el que Però hi ha. lo fort del 125 aniversari és que hi ha molta gent que van a la gala però després van a sopar a un altre lloc perquè crec que no tenim prous calés perquè la gent es quedi a sopar. No van fer catering. És que La gent- aquesta La gala... gent anava a restaurants, marxar a restaurants. Crec que hi ha una publicació de Stoikov, amb Vaquero, bueno, mites del Barça que se'n van anar a un altre restaurant i posen just el missatge que el Barça sí, que molt bé, molt bé, Ah, molt bé, Barça, però no tenien ni catering. Bueno, passem a la següent notícia. o no? Aquesta és molt bèstia. Molt bèstia. Però és que molt bèstia. Però és que vaig estar amb el Carlos allà al llit i vaig dir, va, TikTok. A veure, TikTok, el Carlos ja m'ha al sortit. llit ha sonat molt malament. això. A veure, context, cadascú al el nostre Marc va anar a llit, dormir a casa del Balaguer, Carlos, a Balaguer. Vale, i llavors Clar, és que vaig dius- estar scrollejant una miqueta al TikTok i em va sortir aquesta notícia i avui he investigat i bueno, com acaba? Una dona li donen per morta a l'Hospital de Palma de Mallorca, vale? A l'una del migdia. Estava al tanatori. Estava al ja. tanatori, la funerària estava preparant tot i es mou. La senyora es mou. És molt bèstia. toca la És molt taula. bèstia. No ho entenc, no ho entenc, no ho entenc. No ho Estava a entenc, l'hospital. L'hospital li dona per morta. Li donen per morta, se Llavors se l'emporten l'emporten al tanatori i la Però la senyora dona on estava? es mou Al al tanatori, tanatori i ja ja estava preparant per sortir al tanatori. Està amb la típica etiqueta al ditet del peu, que ja se la volien emportar. La dona la van donar per morta i estava viva. Vale? I se'l van emportar al tanatori i els que estaven preparant allà el seu funeral... Però que estava dins de la tomba, ja. Sí, sí. estava a la caixa, però no tancada, la caixa, oberta. Claro, oberta. Al tanatori, saps? Mira, jo estic així i els es mou. familiars van a veure i ja està. Sí, bueno... Bàsicament. i- Però una cosa, jo obro el meló. No, però és que no acaba la acabi història. d'explicar el Marc, perquè... La història va acabar que se la van tornar a portar a l'hospital i hores més tard va morir. Vale, una cosa, jo obro el meló. Llavors, quantes persones teòricament estaven mortes i acaben... estan vives. Home, a veure, vaig jo obrir crec els que això, comentaris- no, això no succeeix molt, Vaig jo obrir crec. els comentaris de TikTok i no sé per què va sortir un comentari que va dir jo vaig enterrar el meu pare i anys després el vaig obrir i estava la tomba amb rasgunys. És molt fort, això, de repente despertes i ja No estàs sé, a sota terra. segle XXI, Clar. Canvia de notícia. Va, canvia de notícia, aquesta és l'última, vale? Aquesta no és notícia, però la que han liat l'Ibai i el Xocas anant a Santiago de Compostela, 8 etapes de camí de És molt Santiago, bèstia. i l'han liat I bèstia. tota la gent que ha anat a Que- veure'ls allà exacte. quan han arribat a Una la ciutat. bogeria total i Van fer una vull crida. parlar del canvi físic de l'Ibai Llanos. Bueno, això, és cuidado. molt bèstia el canvi físic de l'Ibai Llanos, que ara està El podem analitzar un dia, el canvi un dia físic. Especial, analitzarem- especial, especial Ibai canvi Llanos. físic i Baianos. No, però hi ha gent que critica molt que aquest canvi físic l'ha produït aquesta nova pastilla que Van ha sortit a pastilles? les notícies. Bueno, pastilla, ara és via oral també, que t'aprima, però és que jo crec que no. Jo crec que Jo no no. crec Ibai que està siguin treballant molt pastilles, i ara Però està, hi ara ha deu estar... molta Què va, gent- pel dia 70 No, dia 90 més? i pico, 91 ja. Que sí, que estic Dia d'acord, 91. però que hi ha molta gent que aquest canvi físic diuen que pot estar ajudat.
no sé, l'Ibai ja no serà mateix, crec que està a 110 quilos o alguna així, i és una locura el prim que està. O sigui, Home, sí, se És li, una locura, és se li una nota el locura. canvi ja amb els quilos que ha perdut i encara falta que li quedin molts més. A quants dies arribarà? pues no sé, és que... Hi ha un repte concret? Ell és 91 dies, però ell fa més de canvi físic. Són 91 dies que ho ha penjat a TikTok, però són més, O sigui, no porta 91 dies, porta més. I 91 dies, que jo ho vaig veure això l'altre dia, no eren seguits, perquè durant No, tota no, aquesta clar, setmana per no parar. entrenava tots no els entrena dies. 7 dies, entrena 5 o 4, però és molt bèstia. Bueno, ara anem a la secció de la senyora Laia, Fama i Drama. Fama i drama. Bueno. Ja feia temps... Estem preparats. No, ja feia temps que volia tenir una secció així, com un moment per explicar-vos el que havia passat en l'Star System català, de moda, música, una mica de xafardeig. Aleshores, teniu ganes de veure el que us porto avui? Perquè avui, primer de tot, vull comentar que tenia la meva secció feta i el Carlos i el Marc m'han dit com és que no incluïa el tema del dia. És que és tema És del que, dia. és que la I jo he secció dit, bueno, es diu Fama i Drama. No sabia que us interessava tant el fama, i drama. la fama i el drama, perquè Digues el tema, estava previst, digues el tema que no has incluït a la teva no secció. estava previst dir això, però ho direm perquè jo no sabia que a aquests els agradava tant el marro, però la Lola Lolita i l'Ibelki han Ho han tallat. deixat! Ho han deixat! I no volia posar Fama i Drama, Jo dic, bueno, primer dia, No pot ser això. secció per provar, tal, i aquests dos m'han fotut la bronca per no incloure la Lola Jo Lolita i m'estava menjant l'Ibelki. les meves croquetes i una mica més i me'n vaig a l'altre barri. Aquí diuen, no, que no està la aquí Lolita. diuen que, bueno, el Carlos jo crec que ha dit abans que eren cuernos. Pot ser, Jo no crec pot que siguin ser. cuernos. Jo crec que l'he deixat... O no aguanten a la Lola Lolita, L'Ibelki potser, ha deixat a també. la Lolita perquè, amb tots És els molt respectes... Bueno, jo escolto la Lolita i se'm posa al cap com la Marta Narberhausen quan cridava a classe, doncs igual. Esperem que no ho escolti, perquè l'ha fotut. No, Marta, una Marta, abraçada. un 10. Et passarem aquest vídeo, va. Una cosa, però jo al principi pensava que aquest vídeo era de broma. I Jo de també. repent No, comencen a dir... és que aquest vídeo, context, van penjar un vídeo, la Lola Lolita i l'Ibelki ahir per la nit, bueno, al vespre, a l'hora que es pengen els vídeos que es fan Sí. virals, a les 8 de la nit d'un diumenge. a les 8 de la nit del Per dimarts. això pengem natres. O de dimarts a les 8, d'un diumenge que tothom està amb el mòbil, un vídeo tal qual amb l'iPhone, editat amb dos talls, dos en talls, un perquè vídeo no hi ha de més. 3 Sí, minuts, en el que la Lola Lolita, entre que riu, plora... Però algú se l'ha escoltat sencer o no? Jo, no, Tu sí? jo me l'he escoltat. Tu també? Ves, Jo el no. Carlos, Jo és que aquí on el tenim, el Carlos? Al mig minut he dit fora. No, jo Comencen ho he a parlar i volgut tal. escoltar. Jo simplement crec que han durat 3 anys relació per desgast. Jo no crec que hi hagin cuernos i A tot veure, això. és que jo crec que, saps què passa? Jo vaig veure 30 segons del vídeo i dic, això és conya, i vaig anar a l'Instagram, perquè això és conya. Però, Marc, Perquè el vídeo de TikTok és de conya. Però quan creus que això és conya, has d'anar al Twitter. Perquè el Twitter Perquè els comentaris estaven desactivats. No, comentaris desactivats, Twitter hi ha això és conya, i vaig 3.433 Instagram i vaig veure que era periodistes. real, era real. I bueno, ja està. Va, ja està. Canvi. Bueno, fet aquest parèntesi, Canvi. avui parlarem sobre el que tots coneixem com a Spotify Wrapped, que aquí hi ha alguns friquis de Spotify, perquè aquí som de Spotify, no d'Apple Music, que també Som de Spotify. s'ha de destacar això. I encara que tots sabem el que és, anem a donar una mica d'informació per contextualitzar el que vinc a queixar-me avui. A forma de resum, l'Spotify Wrapped és un resum de la música que escoltem al llarg de l'any, i és que rap en anglès significa concloure o embolicar, per tant, el Wrapped de Spotify és el contingut auditiu o música que més hem escoltat al llarg d'aquesta plataforma durant l'any. Aleshores, aquesta música queda com embolicada en una espècie de presentació que et fa recapitular les teves experiències musicals gairebé com si fos un regal de Nadal. Aleshores, el primer Spotify Wrapped. El primer Spotify Wrapped. Com aquests del Burger King, Clar, això és... No, Com el McWrap, No, ho posen en anglès, llavors ja sembla guai. Ja. El primer Spotify Wrapped va ser l'any 2016. Ah, sí? O sigui, fa 8 anys que té aquest sistema. Datazo. No. I jo crec, sí, 8 anys, O sigui, jo vaig entrar a l'Spotify el 2017, o sigui, em vaig perdre un rap. Aleshores, normalment aquest resum es publica, doncs, ara a principis de Que desembre. jo crec que, una cosa, cada any l'avancen més o no?
No, Perquè no, jo tinc no, la sensació. no. No. Vale, Com a vale. persona que porta des del 2017 amb aquest Am I Spotify right? Però Wrapped... quants anys tenies al 2017? Home, jo sisè de primària. Però si sé de primària. Si sé primària ja sabies que era el rap. International aquí, Això, que es publica a principis de desembre, però les dades que inclou es recullen fins al 31 d'octubre. O sigui, tot el que escolteu de novembre, si us voleu fer els guais escoltant Elton John, com aquí l'amic, que després comentarem, Sí. després comentarem el que els ha sortit a ells, de novembre i desembre no compten per absolutament Ah, res. o sigui que no compta ara. Jo que estava escoltant ara la meva música no compta. No. Vale. Aleshores, parlant d'aquest any, els 3 artistes més escoltats han sigut d'ordre de més a menys Taylor Swift, No la tinc. òbviament, No la tinc. The Weeknd, No el tinc. que jo l'he escoltat, però dels 3 Tinc que una diré cançó. els que més he escoltat, i Bad Bunny. Va, Bunny sí que el tinc. El mes de juny a mi se'm posa la vena així d'onada de calor i reggaeton a full. Pam, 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 pam. El rècord de minuts... Record Ojo al dato, un altre dato curioso. Rècord. El rècord de minuts escoltats el va fer el 2020 un mexicà amb, ojo, 400.000 minuts, el que equival a escoltar música durant 11 hores al dia, tots els dies de l'any. No m'ho crec. Jo sí que m'ho crec. Aquests- Aquest home aquests- Home, això està al treballava... rècord Guinness. Aquest home treballava a una barberia i es posava la música... Clar. Pum, i ja està. O potser dorm amb música, que Sí, hi ha sí. molta gent, hi ha pel·lícules que la gent posa que dorm amb música, jo no podria. Va, El rap? Sí. El rap és molt famós i conegut perquè a partir del 2018 té l'opció de compartir-se a altres xarxes socials, com Instagram, WhatsApp, altres. Per això, i cada any passa el mateix, al pont de la Puríssima, les stories d'Instagram Són es converteixen en una espècie de competició o festa de veure qui ha escoltat més minuts, qui escolta l'artista més Això a mi místic, m'agrada. Sí. qui es creu més guai... O sigui, realment es genera una espècie no, de guai no. competició. A veure, guai és el Carlos que escolta l'Elton John. O sigui... Però guai no, vull dir, és la veritat. Vull dir, si m'agrada a mi la música es de l'Elton John, doncs no, m'agrada es la genera una música espècie de d'Elton John. competició molt que bueno. Però als altres també ens interessa saber què... O sigui, A mi m'agrada. entra el Sí, xafardeig sí. a veure què escolta aquesta persona i a veure de qui són fans. Aleshores, tota aquesta parafernàlia, en realitat, està pensada perquè els propis usuaris de Spotify fem nosaltres mateixos publicitat de Spotify a les Sí, xarxes. Són molt bèstia, comerciants. molt bèstia, Molt bèstia. Però bueno, Sí, deien que el millor... S'ha manat la frase. Segueix. bueno, Segueix. Mireia, sisplau, dit això, que entri la sintotensió. Doncs avui vinc a queixar-me. Avui vinc a queixar-me perquè jo a Spotify porto sent usuària teva des de 2017, que es diu ràpid. No, mira la càmera, mira la Mira-la, càmera. mira-la, perquè som a TikTok. 2017, No, torna a gairebé, començar, torna a començar. gairebé 10 anys amb Torna a tu, començar o no? Spotify. No? És a dir, només em vaig perdre un rap de la història, un. I això són factors. Cada any he vist el que m'has anat posant a l'Spotify, però és que aquest any Spotify se t'ha pirat, Perquè no pot ser que dels 33.000 minuts que jo he escoltat aquest any, segons tu, la cançó més reproduïda que no me puedo sacar de la cabeza hagi estat, i jo ojo al dato, Onda Salfa... Onda Salfa Estudio 2024 Chill Coffee. O sigui, no. T'han O enganyat. sigui, a veure. T'han enganyat. No pot ser que jo hagi anat a 2 únics concerts aquest any, que són Emilia i Funzo Bibilaut, m'hagi passat tot el sant dia escoltant aquests 2 únics artistes i la cançó que em surti en top 1 sigui Onda Salfa Estudio 2024 Chill Coffee. O sigui, És boníssim. per això vinc a afirmar en exclusiva des del Tot s'hi val que l'Spotify Rap és una estafa com una casa de pagès. I aquí lo dejo. O sigui, la cara que se'm Pam. queda a mi. La cara que se'm queda a mi pensant, buah, ara que em surt Emília, està tota l'estiu escoltant, tinc el concert, no sé què, en bucle... Em surt Onda Salfa. Estudio 2024. Coffee. Chill Coffee. Chill Coffee. Això O sigui, significa... Spotify, no he estudiat tant. o sigui, és que... No he estudiat tant, per què Això- menteixes? Tants minuts, doncs pam. Bueno, què vols? Que deixi de ser usuari i em passe pel music, no? Bueno, manifestada la meva queixa, si us plau, baixem pulsacions i tornem a la cinta normal, perquè ja m'estava accelerant. T'has posat molt nerviosa, eh? Home, No, és molt A veure, bèstia, però és molt bo. porto és molt porto un any esperant que em surti l'original a top 1 És i em molt bo, surt és molt bo. Pues no escolteu tanta música. Estudio 24 Tu, Chill tu, tu, Coffee. tu. 33.000 minuts, Vale, va, anem a analitzar els nostres raps. No, espera't un moment, espera't un moment. Però què t'està fent ell la secció? No, és que aquest que és home ha vingut brutal. aquí amb les seves 5 notícies i ara vol manipular tot el programa. Bueno. Aleshores, a part de la meva queixa, hi ha altres queixes que he trobat, com per exemple, bueno, tinc unes quantes aquí, les vaig a comentar. La primera, la meva cançó més escoltada és música relaxant o ASMR. És així o no?
El què? Tu escoltes molta música. Jo escolto música ASMR? relaxant o ASMR, Si però, escoltes molt ASMR, aquí però- podem fer de puta però mare. no a Spotify. Laia. Aleshores no em surt el rap. El rap. Aquí l'ASMR el podem fer de Aleshores, puta una mare. altra cosa que s'ha comentat molt són els gèneres que no els sabem pronunciar. O sigui, què significa chill wave transcendent? Què Què significa que jo escolto Això chill, xuta tu chill al wave rap? transcendent? Bueno, no sabia que això existia i ara resulta que és el meu top 1 géneros, el chill wave transcendent. En fi. ja. Spotify, explica't, què significa això? No, en realitat volem a Spotify, que aquí penjarem aquest No, podcast jo me a Spotify l'estimo, i però... l'estimem un muntó. Però què Després, fas, Spotify? la meva playlist del descobriment setmanal em fa quedar malament perquè em posa a l'artista experimental que em vaig posar, ara estem a desembre, em vaig posar una vegada al febrer i ara es pensa que el Spotify m'encanta aquest artista, a l'artista místic que té 1.000 oyentes mensuales me'l posa al descobriment de setmanal i sempre que sigui jo, venga. Això és com la mare, Al concierto. M'encanten aquests iogurts. Venga, camión, pip, pip, pip. 100.000 yogures en tu casa que no te los acabas en 2 años. No, bueno, i per acabar, el top de cançons que has odiat, però les posa la teva mare, el pare, el teu nòvio, el cotxe, i et compta el teu Spotify Rap. Shout out, Albert, que jo m'ha sortit quasi bé el Quevedo a l'Spotify Rap, quan jo el Quevedo l'escolto, però no tant. O sigui, totes les vegades que anem amb cotxe, ell posa la música amb la meva compte i em surt el Quevedo. Bueno, Aleshores, sisplau, tenint en compte el que m'ha sortit a mi, m'agradaria saber el que us ha sortit a vosaltres i veure qui té el millor gust musical dels tres. Ostres, pare, és que està ara llegint el gener i em surt gust musical ukelele. I em surt els búhos, que potser Va. els búhos no els he escoltat mai, però bueno. et dic el meu top o no? Sí, canta. El meu top és molt bo, Amb el número 1, Bad Bunny, no falla. No falla. Jo vaig a treure el meu no perquè falla, és que... no falla. Número 1, Bad Bunny. Artistes, ¿vale? Número 2, Melendi. Número 3, Figaflaues. El Marc és molt de Figaflaues, Sí, Número bastant. 4, Mike Towers. Però castellà que és, escolto Número, molta música número catalana. 5, Detallets. És a dir, 2 dels 5 són catalans. I els altres 2 són reggaeton i l'altre és Melendi. Jo vaig a gustos així. No passa Un que dia ara, Bad ara, Bunny, ve el l'altre- Carlos amb l'altre l'Elton John i els Figaflaues. seus 5 cosins i t'ho canvia no, tot. I cançons. Número 1, Buscando Money. Boníssima. Va venir la meva època que no parava Buscando Monis d'escoltar. d'aquest any. Buscando Money. I no parava, no parava. Buscando Número- Monis d'aquest any. Número 2, Summer Cat, de Detallets. No sabeu quina és? Vale, ja està, no passa res. Número 3, Jo lo soñé. Aquesta és perquè vaig anar a Camerún i tots els de Camerún se la sabien i la vaig posar 53.000 cops amb els negres cantant Jo lo soñé. Número 4, El aire de la calle, boníssima. Número 5, Aire de la calle. número 5, Gata Only. Aquest és el meu rap. Gata Only, no l'he escoltat mai. Va, Home, Carlos, Carlos. Gata Only no és... És... la Mireia s'està partint Mira, el és que- puto cul aquí darrere. Però és que jo No, sé... no. Però jo no sé qui és Gata Only. No. Bueno, la meva, la primera ja la sabeu, Estudio Chill Coffee, Ondas Alfa, Beta Gamma, lo que sea. Top 2, Escribiendo Te Quiero Mucho. No sé si ¿Qué la es sabeu esto? quina No, és. Però que és un grup o una cançó, això? És una cançó. Ah, vale, És vale. que no vale. podem posar cançons, les posaria No. perquè ens salta el copy. De Zero, d'un cantant que es diu Zero, superinfravalorat. Pensava que era Cero de Dani Martín. Hòstia, estic molt out. Luego, New Boníssima. Woman, de Lisa Rosalia. No, Acureiri. I We Can Be Friends, d'Ariana Grande. Ara hem de ser el millor pel final, si us plau, Carlos. va, Carlos, va. Top artistes del meu rap. Elton John amb el número 1. Espectacular. Amb el número 2, Manel. Amb el Oh. número 3, C. Tangana. Boníssim, Amb el número 4, Black Eyed Peas. I amb el número 5, Figaflaues. boníssim. espectacular. Minuts. Minuts. Aquest Soc no un tio, escolta- soc no un escolta tio música. que escolta música molt poc. 4.000 minuts. Clar, però jo ho vaig buscar, perquè jo escolto molt podcast per Spotify, jo ho vaig buscar Clar, i en això no entra, o no, sí? no, és que en teoria sí que entra, però és que a mi Ah. no em quadra que entri. A mi tampoc, jo escolto molt Nude Project de podcast i no m'entra. Quan Però t'ha clar, sortit? Però Minuts. a vosaltres no us està passant una cosa que a mi sí que em passa, que em quadre molt, que el meu top artistes també és el meu top cançons. Quina és? Rocketman d'Elton John. Oh! És que jo no sé qui ha fet Estudio Chill Coffee Mare. 2024. Llavors, número 2, No sé si Human. se l'ha toda, això. Human de The Killers, que És aquesta boníssima, cançó és m'encanta. boníssima. El 3, Jo Mai Mai, de Joan Dausà. Ah, aquesta m'agrada. Número 4, Walking on a Dream. Aquesta també sé no quina és- és. Aquesta, potser me la jugo, és Tarareja, de va. Empire of the Sun, crec que és el grup de música. No ho sé. I 5, que me surt Buos,
Serà perquè t'estimo. Serà No sé- perquè t'estimo. Estic- Sí, No diré fins a on aquesta aquesta cançó. No sé per què, però està al meu top 5. No voldria que Posaves tu estigués. el JBL a la prèvia i sonava això. Sí. Bueno, Marc, minuts. 28.648 Però per què tants I tu minuts? 4.000 Però només? què feu Sí. amb la vostra vida? Escolta música. Bueno, És que jo hi ha un moment que a mi em fa mal de cap, quan ja porto una hora escoltant. 32.978 minuts. 39.000. Bueno, estàs No, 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 molt bèstia. 32.000. Sí, 32. Ah, Tinc un 32.000. conegut que fa 111.000. Bueno, no superarà el y ahí lo mexicà del dejo. 2020, 400.000. No el superarà perquè el mexicà del 2020 era un barbero, ja t'ho dic jo, que tallava cabells escoltant Bad Bunny. Bad Bunny? Clar, és que hi ha gent que deu tenir la música posada, però, per exemple, que li heu sortit al grapet del Santi a la barberia, que té música clàssica i coses així. Vull dir, El Santi i la barberia es posa música clàssica. Bueno, tenen té música així seva de música, jazz. el seu A mi iPad allà m'encanta. amb la música jazz. És que Diu el Carlos que s'anirà a llegir a la barberia. allà, al sofà, allà. A filo de caballeros, spam. És molta locura. Tot s'hi val. El podcast que no necessites. Bueno, dit això, si us plau, volem saber el vostre gust musical i també volem saber, jo personalment com a xafardera que sóc, quin ha estat el vostre artista més escoltat i, si us plau, el dels minuts, que amb això la gent es pica molt. I al final, el rap, una vegada tots, rap, El King Rap. ens fa ser més competitius, però també ens connecta amb la nostra banda sonora personal i això sempre mola, encara que estigui jo personalment amb ondes d'alfa, beta, chill, coffee. Això sí, Spotify l'any que ve o em dones un rap com Déu mana o me'n vaig a TikTok Sounds i no és broma. O sigui, TikTok no, Sounds, me'n vaig a no. TikTok Sounds. No Però marxaràs si tens a TikTok iPhone, ves a Sounds. iTunes. iTunes. No, Apple Music. Apple iTunes ja no Music. existe, Carles. És que escolta Elton iTunes, John és i com del utilitza 2000. iTunes. És com del 2009, És del meu iTunes, no? iPod. Bueno, ara Cuidao. ara toca parlar tu, a veure què ens has portat. Ara toca la millor secció de tot aquest programa. Bueno, però això és una mica els Nits fums, de eh? l'estadi. Sí. Nits a l'estadi. Te van a dar el pomodoro. Tindràs molts problemes. Y me están embaucando algunos de ustedes. Estos ataques son como mosquitas. Aquesta ciutat que porta el nom del nostre club, Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. Que si a Monique no lo queremos, que si a Monique es de color. i això és incontestable. Bueno, la meva secció tinc moltes ganes. però moltíssimes ganes. Jo també estic expectant perquè no sabem res de la secció del Carlos. El Carlos? Res. El Carlos concretament em va dir, no, jo la meva secció la jo- faig no. en un document a part. Sí, no, I aquesta és és boníssima, sorpresa aquesta és fins al boníssima. dia. Estàvem allà a Lleida, a l'Atlètic Lleida, ahir treballant, no sé què, dic, vaig a repassar la meva secció, vaig a tocar unes coses. Marc, vés-te'n. Jo estava amb el mòbil, tan tranquil, mirant TikTok, passejant i em diu, que no em miris, que no em És miris. que hi ha un I girava joc o l'ordinador. alguna cosa, també. t'ha dit. Tinc un joc que us agradarà moltíssim. A veure, la gent que li agrada els esports i tot, li agrada molt més. Primer de tot, vull destacar el nostre primer programa, la meva primera secció, vull destacar una persona que m'ha marcat durant la vida, i Sí, aquest sí. és el senyor Josep Lluís Núñez. Ara faré un tribut, ¿vale? Preparats? Gente, Josep Lluís Núñez era, sens dubte, una barreja única de gent i figura. Un home que podia haver estat un personatge de Mortadelo i Filemó. Quan va entrar al Barça, el 1978, ho va fer amb un somriure murri i un lema que semblava d'un venedor de pisos, per un Barça triomfant. Però això no era només màrqueting, era la seva mantra. Núñez volia triomfar i volia fer amb el Barça més català que la sardana a Montserrat o el més global que el mateix McDonald's. Ell no jugava a futbol, no entrenava i si hagués estat així i hagués fet una alineació probablement hauria posat els defenses a fer de cambrers. Però no sabia una cosa, els números sempre quadraven quan treballaves de valent. Amb Núñez, el Barça no era només un club de futbol, era una empresa i la seva empresa no feia ni una fotocòpia sense passar pel seu despatx. Els jugadors es queixaven, els entrenadors sospiraven i fins i tot les màquines expendedores del Camp Nou tenien poc els retalles al pressupost. Però ell tenia clar que al final del dia el compte era tenir la cartera plena i les factures pagades. Quan algú es queixava per les primes, Núñez disparava en frases mítiques com «aquí es treballa, però no ningú es fa ric, menys jo i el Barça, esclar». Esclar, no tot era felicitat. Va tenir batalles èpiques amb estrelles com Maradona. Sí, aquell pelotxo que deia «che, te lo juro per las nenas». I va somriure amb una emoció de censura a l'Hespèria, que avui seria trending topic.
Però el moment àlgid va arribar el 1992 quan aquell gol de Koeman va portar la primera Copa d'Europa. I ell deia, aquest cop no hi ha crisi, només hi acaba. Ara bé, si algú pensa que Núñez no sabia defensar el seu club, que es preparés. La famosa reunió amb la Lliga va treure un llistat... Ai, que m'ofego. No, és que les tensions... Un llistat d'errors arbitrals tan llarg que semblava el guió d'un culebró. Quan va assenyalar que el número 36 sempre sortia a la ruleta, va deixar una de les seves perles. Si surt sempre és que algú fa trampes. I si són del Madrid, no m'estranyaria. Però el moment més dolç, el que va posar la cirereta al seu regnat va ser el 1992. Allà és quan ell va treure la seva famosa frase de un sangus. Aquell sangus que va fer fora a un entrenador que era tan estimat com era el Johan Cruyff. Si avui som més que un club, és gràcies a un home que va veure el Barça no només com un equip de futbol, sinó com un projecte. Un home que creia en la feina, el control i per damunt de tot que la sangria només era pels turistes. Segurament encara està vigilant els llambordins de l'estadi des d'algun lloc. Gràcies, senyor president. Els 23 anys de Josep Lluís Núñez a la presidència del Barça deixaran per la història molts moments icònics, des de la roda de premsa per explicar el cese de Johan Cruyff, passant pels famosos sangus i els llambordins davant del Camp Nou, que es mullen quan el sol llovia, com deia ell, i Barcelona, davant del Camp Nou, aquell estadi que ell va construir, tot plegat imatges que formen part de l'imaginari dels culers i de bona part de la societat catalana. Les podeu recuperar sense oblidar les emblemàtiques llàgrimes de l'expresident, aquest president que sempre plorava i s'emocionava. Anem als seus millors moments, escoltem-los. És motiu de ses, que sempre ha intentat enganyar el soci. Jo no puc tindre un professional que guanya 300 milions de pessetes i es dediqui la setmana que ve a anar a Andorra a vendre apartaments. És motiu de ses. No pot anar a inaugurar bancs. És motiu de ses. A pesar de tot això, fabriquem el seu fill perquè pugui jugar. Jo als directius els vaig dir, jo jugaré l'última carta. Vam estar menjant allà uns petits sangus i unes cerveses. Va ser caòtic, insults, amenaces, hasta contra els difunts. És motiu de ses. Aixecant les cadires, en aquell moment tenim destrossats els serveis metges. Què us sembla el motiu de cese i els sangus? El Coneixeu motiu el, de cese? Motiu de cese. coneixeu el Josep Lluís, vosaltres? Sí, sabia que Jo va, no ser, sabia. va ser president del Barça. A sabia veure, que la era mamada ha president sigut del molt bonica, vull dir, era una Jo cosa que tenia ganes de fer. M'he emocionat, T'has emocionat? M'he emocionat. A mi em sonava el nom, ja està. En sèrio? Solet sonant, no? Laia, sisplau. Laia, sisplau. dur, Laia, que dur. mira, allà està la porta, Això vale? és molt Estem dur. near. La porta està allà. Anem a escoltar. Va. Vull dir, he triat 4 millors moments. Aquest és el primer moment, que és el motiu de cese de Josep Lluís Núñez amb els seus sangus. Ell tenia un problema. El problema que tenia és que es menjava les paraules. I vull dir, en vez de dir quiero decir, ell deia quisir. Quisir una Això, cosa. quants anys té? Ho tenia? Bueno, aquest senyor Tenia. ens mira dels Quants ençats. anys tenia? No sé quants anys tenia, 70 i Bueno, una és que cosa si era així. gran... A veure, Gràcies, sí. Luqui. Era gran, però era una persona Això és que com hablava... Joe I la Biden. meva àvia també Això es és- menja les paraules. Això Ja, és com però- Joe Biden, que no estava capacitat per portar Estats Units a dalt, doncs Josep Lluís Núñez Bueno, tampoc. Después de la que la acaba de fotre, anem a escoltar el segon millor moment. El exterior del estadio, ustedes saben que cuando se llovía, las lluvias quedaban en mal estado, se han puesto unos llambordins en todos los elementos comunes. Vale, una pregunta. Los llambordins. Una Saps a qui em pregunta, recorda aquest una home? pregunta, però la paraula llambordins existeix. No ho sé, però... Mira, ho vaig a buscar. Saps a qui em recorda aquest home? Aquí. A Mariano Rajoy, que no, Sí, és que no diu una. té un aire, però la paraula llambordins... Ah, sí que existeix, Clar, aquest home ha creat el llambordí de Barcelona. Vull dir, però on anem nosaltres, aquest senyor va fotre aquest llambordí. Què et sembla? Ostres, sí que existeix, eh? Sí que existeix. Era un home molt culte. Ginquetes en alguerers. Pedres o blocs de forma rectangular que es fan servir per construir paviments. Qui va venir abans, el Llambordí o Núñez? Jo crec que Núñez... Què vino Això és abans? com el huevo i la gallina, no? Núñez va crear els llambordins. I anem a escoltar la tercera frase perquè ell estimava molt el Barça. Fem aquesta oferta a la ciutat, aquesta casa de la ciutat, aquesta ciutat olímpica, aquesta ciutat que porta el nom del nostre club, on nosaltres portem el nom de la ciutat. A veure, exactament què volia explicar aquí. Que el nom del Barça és Barcelona o Barcelona té el nom del Barça. Es va liar una mica. Es valia. Jo Es crec va que liar. volia explicar que Barcelona tenia el nom... No, al revés. No ho sé, sí, que al el revés. Barça A té veure, nom de Barça. Sí, que el té sí, nom no, de el lògic Barcelona. és que el Barça té nom de Barcelona, però com és aquest senyor, potser es va fumar un porret i va dir no, no, O potser bé que el Barça era molt més important que propi Barcelona. també. Aquesta podia ser l'altra. Pot Però ser. això no acaba aquí. I no Vull li dir, podem acabarem preguntar. amb el millor moment
d'una entrevista a Catalunya Ràdio. És que és boníssim, això. I acabem amb un personatge que crec que no pot demanar res als Reis Mags perquè ja va tenir el seu regal pel tió quan el jutge el va deixar sortir de la presó i tornar a casa. Què has parlat? Estic parlant de l'expresident del Barça, Josep Lluís Núñez. Aquesta trucada també és real, Atenció. Un moment. Has trucat a casa l'expresident del Barça? Sí. El senyor Josep Lluís Núñez? El senyor que ara se l'ha oblidat des de que va sortir de la presó ningú en parla. I s'hi ha posat. S'hi ha posat el mateix expresident que ha fet una cosa que per mi l'ha elevat a l'altar dels personatges més grans de tots els temps. Primer s'ha fet el sord, quan jo li parlava s'ha fet el sord. Però això és exclusiva. Josep Lluís Núñez no ha parlat encara. Sí, doncs mira, exacte. I després de fer-se el sord m'ha intentat fer veure que no era ell, quan amb aquella veu de Núñez és impossible enganyar, vull dir, no es pot. No m'enrotllo més, us deixo amb el Josep Lluís Núñez. Sí. Hola, bona tarda. Sí. Miri, truco de Catalunya Ràdio. Espera, que no et sento. Sí, digues. Truco de Catalunya Ràdio per aviam com passaran el Dia de Reis. És que no et sento, Truco de Catalunya Ràdio Sí. per aviam com passaran el Dia de Reis aquí. No, és que no hi ha ningú aquí. No hi ha ningú? No. Però si estic parlant amb vostè, Si parlo amb vostè. No, amb mi no. Ah, no? No. Ja. I amb qui parlo, doncs? Jo sóc el porter. Ah, vostè és el porter. Sí. Ah, vale. Qui demanava? Bueno, jo volia parlar amb el senyor Josep Lluís. Ah, no hi són, No hi són? No. Ah. Fa dies que no hi són, Fa dies que no hi són. Ah, i que no sap on paren? Vale, no. No. Si vol que deixi algun recado... No, i vostè on passarà els Reis? I jo? Sí, com a porter. A la porteria. A la porteria? Sí. Vaja, molt bé. Vostè és el que feia els fitxatges, llavors, del senyor Núñez? Vostè és el que feia els fitxatges del senyor Núñez? No ho sé. Que el senyor Núñez sempre deia estos fichajes los hace la portera de mi edifici. Què et sembla, això? Era el Josep Lluís Núñez. Sí. Mira, per cert, ara ho he buscat, Molt bèstia. va morir el 2018, Sí, fa molt poc. 3 de desembre, O sigui, fa 6 anys just. Pues... És molt Bueno, bèstia. aquest tall és molt heavy. Això és brutal. Però és que aquest tall és brutal. Però usted ¿dónde pasarà? A la porteria. A la porteria. I l'altre diu, clar, perquè ell ho deia molt, que els fitxatges hasta els feia el porter a la seva porteria. Però per què no volia parlar? Épico. Que digués que no volia parlar i ja està, però de Perquè repente va... era un home gran i volia... És el típic de fake it until you make it. No, jo no soy el Núñez. Sí. Jo no soc. Però el problema del Núñez és que tenia aquest... Sí. Era molt... Aquí no hay nadie, Sí. És com... Sí. Clar, és molt significatiu. Es como si Mariano Rajoy se ponía y dice, no, yo no soy. I a l'última part de la meva secció us porto un joc. El joc de les portades. El joc que competireu tu i tu. Aquest joc m'encanta, vull dir, no l'he creat tot jo, sinó també m'he inspirat molt amb el programa de la sotana de Andreu Janola. Aquest sí que sé qui és. Aquests quatre sabeu qui és, no? Aquests quatre mags. Bueno, jo només sé un, però... Aquest joc tracta de que jo us diré un titular esportiu, del marca, esport o el que sigui, un titular, i m'haureu de dir si és cert o fals. Sí, si va sortir de veritat o si va sortir... Sol cert o fals, no? Sort o sigui, si va sortir de veritat o no, no? Comencem amb el Marc, si voleu, fem un 1-1. Ah, vale, és un 1. Un 1, vale? Mira. El Barça rebia un Atlètic de Madrid amb problemes. Marca va titular Cholos ante el peligro. És cert, aquest és cert. Però igualment és molt dolent, Aquest és cert segur. Què ha sigut el que ha fet aquest delicte? Lo pitjor és que és cert, vull dir, és cert. Aquest em sonava, és boníssim, Cholos ante el peligro. Cholos ante el peligro. M'encanta. Hashtag periodisme de qualitat. Sí. Tota la carrera per dir Cholos ante... Vale, Cholos no sé què. Laia, toque. Tevez va fer una terrible planxa a un jugador rival trencant-li la tíbia i el peroné. No. Carlos Tevez, com no saps qui és Carlos Tevez, sisplau. Aquest estimat jugador, que va jugar, crec que al Manchester City bastants anys, li va trencar la tíbia i el peroné i dies després Tevez va anar a visitar el jugador hospitalitzat. I aquest li va dir que el perdonava. Diario Olé va titular... Qui? Diario Olé. Ah, vale. Diario Olé va titular Tíbia i perdoné. És cert. Aquest és cert segur. És cert, és boníssim. Saps que per això que avançant? Perquè dic, si no és cert, és que el Carlos s'ho ha inventat. I el Carlos això no s'ho inventa. Tíbia i perdoné és molt bo. És molt bo. És molt bo. Anem a un pròxim. El camerunès Eto'o no va entrenar i no es va disculpar ni amb Rijkaard ni amb el vestuari. Diario Sport va titular Esto no se hace. Esto no se hace. Aquest és cert. Cert, també.
3 de 3 certs? Sí. 2-1, Lo típic de 2-1, Ara toca una B. 2-1, 4 de març del 2014, l'expresident del Sevilla, Josep María del Nido, entrava a la presó. Diario Marca titulava El viaje de José María del Nido a la jaula. És fals. És fals. 2-2, Marc. És fals. Queda un de desempat, no? A tu queda un. I a ella? Un altre. A mi queda també clar. un, si has Vale, començat vale. tu. Ja, si no hi haurà un empat, no passa res. No, aquí no hi ha empats. Vale. Marc, el maig del 2018, el Manchester City empatava a l'estadi del Chelsea i aprofitava l'empat del Liverpool per escapar-se cap al títol de Lliga. Diario Sport va titular Despaciti hacia el título. Despaciti hacia el título. És veritat, segur. No! És fals! No! És fals! No! Hola, és boníssima aquesta. És molt bona. Laia, Podríem quedar empatats ara cuidado, mateix, Laia. L'any 1999, el Madrid fitxava a un jugador colombià, Edwin Arturo Congo. A la seva presentació, Lorenzo Sanz el va definir com el Súsker colombià. Aquest context em ve tan bé per Diario saber si és veritat o mentida. Diario As va titular Azúcar Moreno. Azúcar Moreno. És que ho va repetint per... No tinc ni idea, Diario no As, tinc ni idea, realment. Diario As. Si no coneixes el Diario As, significa... Subdirector Tomás Roncero. Què n'opines? Va, diré que és cert. No! ¡Vamos! És fals! No, Marc, hem quedat empat. Vale, sí, Però estàs què en el sabem? limbo. Estàs en el limbo. Que bo, eh? Aquest joc Aquest l'anirem joc portant. m'ha agradat. Aquest joc l'anirem Hem de portant. portar jocs. M'ha agradat. Pim-pam. Pues anem a l'última secció i podríem dir que és la menys preparada perquè és Sí. l'última. La joia de la setmana. Anem allà. La joia de la setmana. Modo Harry Potter, La joia de la setmana. Sí, al principi el Carlos diu a les sintonies que són Gossip Girl, però aquesta és molt Harry Potter, Sí, aquesta té un aire... Molt així. bones sintonies. 100%. Molt curiós. Bueno, primer ens has d'explicar una cosa amb aquesta joia de la setmana, no? D'explicar alguna dels Kleenex. Ah, sí, no. No, mira... No. Estàvem avui dient què fem de la joia de la setmana. I jo, com tinc un cap brillant, dic anem a patrocinar Kleenex perquè ara que arriba tot el ventoral tothom està amb el Kleenex a la mà. És broma, Kleenex no? patrocina... Mira, la Mireia en té una. Veus? És que Kleenex és la joia de la setmana. És una bona recomanació És bona. i és una bona joia que si no tens Kleenex dius... Coño, és que Necessito comprar. qui té Kleenex ara mateix mana al món. O sigui, mana. Jo recomano una altra cosa, també, si em doneu permís. Jo recomano anar al cine sol. És bona. Aquesta Jo, recomanació mira, és bona. Mira, M'agrada. M'agrada. diré que no he anat mai al cine sola. Jo tampoc he anat mai sol, He fet moltes coses sola, però anar al cine no. Jo tampoc he anat al És que cine anar al sol. cine sol per mi és ja una classe de psicologia. És com si anés al psicòleg, però vaig al cine. Per què? Perquè jo al cine, vull dir, entro com a un món. Vull dir, em sento ja tranquil·let i començo a pensar les meves coses. Ja, però jo no puc aprofito i pensar les miro la meves pel·lícula. coses si estic veient una pel·li. Sí, perquè és com si entressis a la pel·lícula, també. Sí, perquè Ets tu el protagonista. Claro! El Carlos va Soc Gladiator 2. al cine i va i vuela. Claro. Jo li Vuela. dic al Marc. Heu vist Gladiator? No, Jo l'he vist. però no pots dir res. Però, bueno, sí, no, No puc dir res. digues res. Jo no havia vist la 1 i la 2... I Molt bé. una altra cosa, també. També podríem recomanar menjar. Moltes recomanacions, avui. No. Kleenex. Quina setmana, Kleenex. Anar al cine sol. Anar al cine sol. I la tercera? I la tercera és un restaurant de Barcelona. Ara ve la recomanació La meva bona. part de Cal Golafre, si no coneixeu, és que tinc un petit hobby. que Arroba és- Calgolafra, sisplau. Arroba Lo ponemos Calgolafra. aquí, mira aquí. Buah, ha salido heavy. Cal Golafre a Instagram és el meu compte. Com ho dirien, Laia, aquests anglesos que tu sou? Vosaltres que parleu en anglès i en català, que no sé què feu. És allò, com es diu? Es diu foodie, no? Bueno, bueno, El meu compte de sí, foodie... foodie. El meu compte de foodie... Sí. Pues el meu compte de foodie, de Cal Golafre, és que, bueno, intento escriure i recomanar restaurants de Barcelona, Rodalies... Molt bon tots, molt bons. Sincerament, no acostumo a fallar, però perquè també
No falla, perquè És és que una el mà Carlos perfecta. mai falla, en realitat mai. Sí, fallo molts cops. Però amb els restaurants no. Amb els restaurants no. I m'agradaria recomanar un restaurant que està molt a prop de casa del Marc. Es diu Restaurant Bonanova. Heu d'anar-hi. Davant, està Amb aquest davant, restaurant és molt important, si aneu, aneu a dinar a la taula Conec del a rei. Carlos Roger. Dona'm taula. Aneu a la taula on dina sempre el rei. És un restaurant molt curiós. On dina sempre el Vale, rei? però per anar a aquest El rei va restaurant... allà. El rei? Dinarets. El rei? El rei Felipe VI. Tenim una foto amb Una Felipe cosa, VI. Sisè, Felip VI. Una cosa, un dia podríem agafar de miniatura la foto que tenim així... Amb el Felipe. Amb el Felipe, no? Ui, no, és que tenim una foto Amb el Felipe. No amb un t'agradaria quadre aquella del nostre amic Felip. Com ha anat el primer programa? Per allà a punt ja comença a Va, començar sí, a ja tancar. està. Molt bé, ja. Estem Sí, no? contents, T'ha agradat? estem Home, hem rigut bastant, Sí, ens ho hem passat bé. T'ha agradat, Mireia? T'has passat bé? Sí, ja està s'ho ha passat bé. S'ha Pues- rigut amb el meu Spotify Rap. És que l'Spotify Rap és un... Com diríem? Jo em sento bastant Jo com torno a veure utilitzat. un Mira, rap... Mireia amb ganes de comentar. Comenta, a veure si... A mi m'heu de perdonar, però que t'hagi sortit a l'Spotify Rap el Gata Only, a mi no opino. No ho supera. No tenia per Però Mira, una- nena, que guapa. Però és que no sé quina cançó és, jo encara. Te l'acabo de cantar. mira. Com has dit? A veure, canta-me-la. No, copi. No pots posar Canta, canta tu, Laia. No. Sí, va, sisplau, Laia, t'estem mirant. T'estem escoltant, va, Laia. Vale, doncs no cantarem Gata Only. L'aneu i la busqueu. Bueno, fins aquí el primer programa de Tot s'hi val. Moltíssimes gràcies i ens veiem a la pròxima. Va, adéu. Tot s'hi val. Adéu. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia. Ningú no ho ha demanat, però no ens podràs deixar d'escoltar.